cacaus, cansalada o amanida. Olives. Postres, morsars, hipertextuals. Cacau, cansalada o amanida. Postres, morsars, hipertextuals. Parlem de cases sense estrellar. Entrepà de pernil amb allioli. Entrepà vegà. Postres, morsars, hipertextuals. Parlem carajillo, de temes irrellevants. Parlem poco de temes sense estrellar. Aniré a arrancar el tractor. Coses poc transcendentals. Rum pom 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 pom. Coses morsars hipertextuals. Rum pom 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 pom. Hipertext. Jo no sé per què. Cremarà, Gabriel. Alerta, és alerta. Te cremaràs el morro. Sí, estic cremant unes. Hola a totes i a tots. Benvingudes i benvinguts al segon capítol de Postesmorzars Hipertextuals, que gravarem avui Gabriel i jo. I Freya. I Freya en un lloc indeterminat de les comarques de parla catalana. Què farem avui, Gabriel? Avui... li doctorejarem l'Instagram a MarriMemEsBal. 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 Que jo no el coneixia, el conec gràcies a tu. Sí. Oi, s'ha apagat. Ah. I es descriu com a presidenta de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià de Poble. Mems en valencià, de poble i a pitjà. La Pobla de Vallbona, 2.272 seguidors. I és que ens interessa, no?, el tema dels mems, perquè a l'Escola d'Idiomes de Castelló, al Departament de Valencià, estem molt interessats en aquest tema. Ja està la cosa enllestida. Farem un concurs de mems i tenim una experta en mems, que és Marta, Marta Artells, i després tenim el segon expert en mems, que és Gabriel, i jo estic aprenent. I també està aprenent en part, i Raquel i Teresa, i Ignasi. Comentarem, no? Comentarem memes en aquest segon capítol de Postesmorzars Hipertextuals. Però també he de dir que no sols té memes, sinó que les seves històries, que fins i tot les històries que té així guardades, com veus ahir, no? Té test de llengua, de refrans, i fins i tot cançons traduïdes al valencià, que has d'endevinar quina cançó és. Però és tot de broma, no? No. De veritat? Que sí. Ai, podríem jugar també. Ara juguem, ara. Vale. Per què vols començar? Cançons? Sí, cançons. Cançons en les històries de MarriMemEsBal. Són les 5 del matí i jo no he dormit gens. Pensant en la teva bellesa, vaig acabar l'insomni. És el meu càstig. El teu amor serà el meu alleujament i fins que no sigues meua, no viuré en pau. Quina és? Són les 5 de la mañana. Ja t'han dit que el rap i el reggaeton eren amics. Sí. Una obsessió. Que porta la lletra. Vale. El teu amor ja no m'interessa. El que ir en fiu gust, en fiu. En fiu. Sí. De glòria, avui em fa de gust de pura. Dimecres per la vesprada i tu que no arribes, ni tan sols nostres senyals i jo amb la camisa negra i les teves maletes a la porta. És la de Juan, eh? La camisa negra. Però és que no és així, no? No, de veritat. No. Igual pot ser en anglès, eh? Hoy me sabe a pura. Sí, sí que és ixa. Hoy me sabe a pura. Negra, tu amor no me interesa. Si no ho gastaríem, no? En estàndard. És més recomanable la forma del perifràstic. Del perifràstic. Doncs sí. Va ser. Va ser. Eres un merdes, no vals res i això totes ho saben. Cada dia una xica nova i no saps ser fidel. Com tens tanta cara de demanar-me que torne. Jo ja no estic per les teves merdes. Tu te la saps? No. Això pareix una pintada del vàter públic. Ni idea. Que va i tu no sabes que... Això sí. Entendem per la gràcia. Qui és? D'una telenovela, no? Qui és? Sí, sí. Qui és aquest home que em mira i em despulla? Una fera inquieta que em dona mil voltes i em fa tremolar però em fa sentir dona.
Na, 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 com es deia això? Això no m'agrada. Com era, sí? Ai, no m'hiix. No ho sé, a veure. Una minyola va mirar en sa mare, el capítol final. Quan va començar la universitat es va viciar. Ahir posa un aclariment. Una de les meves cançons preferides del panorama espanyol del 2000. Mal, pista. Ai, eres pecat i eres mortal, però morir no importa si et veig en despertar. Ai, massa foc per anar demanant, donar batalla i jo estic a punt d'esclatar. On estàs? Tan sols dona'm una miqueta més de la mel que m'enverina de passió. Quina serà? És de David Civera. Diu espanyol. Eres pecat. Ah, no, David Civera. Uau. Si te veo al testar. Ah, sí. Foc en el meu cos. Ah, esta està clara. Música i passió. Et tinc a la meva ment, eres pura obsessió. Quan arriba el calor, els xics s'enamoren. És això, no? Sí. Que matros, no? Molt major, molt gran. Abans tu m'ignoraves, ara jo t'ignore. Abans tu no valies, ara jo no vull. Ara jo no vull. Jo perrege sola. Això és d'ara. Què serà? Gossege? Ahir posa baix. Per favor, necessita que accepten ja perrejar i perreig. No ho sé jo, perquè la real és perro. Bueno, en apunt van dir gosseja, gosseja. Gosseja, gosseja, no? Gosseja, gosseja. Podríem obrir un debat. Gossejar o perrejar? Tu què creus que seria millor? Jo gossejar. Jo refregar-se. Refregar el cul. I l'expressió està en castellà... l'autoestima està arriba i el perreo està al suelo, quan la faries en valencià? L'autoestima fins a dalt i el gosseig a reventar. No? Sí, és jo perreo sola. Igual val i que jo a gossejar. No ho sé. És un xic o et val? No ho sé. Val, i ara és una xica. És que ahir... Espera. No sé, serà una col·laboració. D'acord, no vale. Ah, està sí, per favor. Qui és? Soc jo. Ei. Què vens a buscar? A tu. Ja és tard. Per què? Perquè ara soc jo la que no vull estar amb tu. Ara me tocaria a mi, no? Sí. Pimpinela. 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 ¿Quién es? Soy yo. Temàs. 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 Temot. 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 Un temot. Però si li posen la cançó li dona una depressió... Li dona, no, li entra. Li entra una depressió absurda. Plorant el comença a cridar. Però ell la deixa a la bústia. Deu ser perquè amb un altre està, fingint que amb un altre es pot estimar. Esta cançó... Sí, jo sé quina és, però... És l'estiu, que va estar de moda, com es diu? Na-na-na-na-na... Claro, sí. Si le ponen la canción de una depresión no te quina. Claro, sí. Comienza a llamar de la cançó va... Serà perquè color... Això podríem tant un dia parlar-ho, perquè les estructures de les cançons comercials s'han pegat molt del rap dels 80. Dels 80? Del rap dels 80? Sí. Qui va ser? Sara Socas? Va ser la que ho va comentar. Una xerrada. Qui és Sara Socas? No saps qui és Sara Socas? Me sona molt. Em sona molt. És una campiona de batalla de galls. De Canàries. És de Canàries. Red Bull batalla de galls. I què va dir? Que les cançons d'ara estaven copiant el hip-hop dels 70. 80. Dels 80. Crec que sí. Home, està clar que les músiques urbanes estan ara... Sí, no, perquè ja fa temps, des dels anys 2008, dels principis del 2000, que s'estan copiant. Ja ho parlarem. Ja ho parlarem, sí. De música. Sempre em traïs la raó. Ui, si no és, i em domina el cor. Este és valencià, no?
y no sé lluitar contra el amor. Sempre m'enamore de qui de mi no s'enamora i per això la meva ànima plora. Ui, que bona, m'agrada molt. Quina bona traducció, la meva ànima plora. I jo ja no puc més, jo ja no puc més, sempre em repeteix la mateixa història. I jo ja no puc més, jo ja no puc més, estic fart de girar com una nòria. Este és Nino Bravo? Sí. Saps que aquesta cançó una vegada la vaig cantar en el sopar de gala de la meva banda? Sí. I cantes bé? No. Ai. I jo ja no sé. Camilo Sesto. Camilo Sesto. Ah, com em puc fer això? Camilo Sesto, però a mi Camilo Sesto, Nino Bravo. I Francisco. I Francisco és la mateixa persona. Camilo Sesto és valencià. I Nino Bravo també, no? I Nino Bravo també, i Francisco també. Ja veus, és que són la mateixa persona. Ja està, fins així, la part 1 en té 5. Mare meva, si en té. A veure, posa algun... Un test? Un test, va. Ui, no ha llevat. Per què no has llevat? No li cabrien més. Estava molt bé. Hi haurà un màxim de cercles d'ixos per guardar... Sí, històries destacades, sí, pot ser. Però això ho haurà llevat. Pot ser. L'últim? Va. Test valencià. Dena. Tira-li. Martí. Marca la correcta. Revenja, averia. Evaluar, ambaixador. Està claríssima, no? Una altra i una de igual, la... Com ens equivoquem, quedarem una miqueta malament, eh? Va, va. No passa res. Ui, espera, que passen en baix. Marca la correcta. Traduir. Traduïa, traduirà, traduint. Infinitiu, gerundi, futur. No em porten dièresi. Infinitiu, gerundi, futur. Aleshores, traduïa la B serà la correcta, no? Sí. Jo ahir a aquest enunciat de marca la correcta li posaria una marca apòstrof N, no? Marca en la correcta, o marca I la correcta. Si no, està bé, sí, no? Sí. Ui, però per què no em va? La A. Ara, t'ha passat. Sí. Marca la correcta. Treball, prova, cavall, cap és correcta. És que no és correcta ni la B, perquè jo posaria... No cap és correcta. Mare meva, sí que filles d'obrir. La doble negació. Pobreta. No em deixa marcar-les. Serà perquè ja s'ha passat el temps. El llapis amb el que escric és nou. El llapis amb el qual escric és nou, amb dues són correctes. Amb el qual, amb el què? La B és la correcta. Amb el, si podem posar amb el qual o amb què, amb accent no podem posar amb el què, no? Marca la correcta. Una anàlisi. Una bactèria. Les afores, les costums. La. La. Un bacteri, els afores, els costums. Així no és. Així és. Però així no, no, deixa, no em deixa col·locar-la. No sé si era perquè està guardat i com que està guardat. Pot ser. Després hi ha ella comentant-ho, que això va molt bé. Moltes gràcies, Marri. Marca la correcta. Marca passos. Para sol, guardarroba. Marca passos no està bé amb guió. Para sol... és que jo crec que sí, perquè sí. És la regla dels xurros. Sí. I guardarroba... La regla dels xurros? Jo li dic xeresa. Ah, cadascú li diuen d'una vegada. No, està bé, està bé. Jo li dic la regla dels xurros, però sí, xeresa. Xeresa és un poble, no? Sí. Ai, ves en correctes? A veure, és que sí, realment no, la A no és correcta. És la B, no? És... I la C no és correcta? Guarda-roba? Busca-ho. A veure. Espera, per què han posat aigua? Ah, no, sí, Xeresa, el que t'he dit, esclar, guarda-roba s'ha enguido també. Guarda-roba. És la R. Clar. L'única correcta és la B, que porta guió. Marcapassos no duria guió i guardarroba sí que en duria. Quin embolic. Se n'anà al llit, doncs tenia son. Em fa... És correcta, és incorrecta, em fa por contestar aquesta pregunta, la sé. No.
em fa por, però és incorrecte, el dos no pot tindre causa conseqüència en valencià. Estàs d'acord? Jo tinc una píndola sobre això. Sí? Sobre el doncs, el posat què i el com què. Ah, sí, teniu l'enllaç. La píndola 15. Tira-li. Porteu els vostres pares taronges. Jo ho tinc clar. Porteu-los en... Porteu-los en... Porteu-lis les... Porteu-los les. Porteu-lis les no pot ser, el lis és incorrecte. Lis és una flor, no un pronom. Jo crec clarament que és la A. Porteu-los en? Clar, per què? Clar, perquè hauria de ser les taronges. Però clar, queda que fora l'opció D. És un complement directe indeterminat. Porteu als vostres pares indirecte i taronges directe indeterminat. Aleshores, porteu-los en. I per què no és porteu apòstrofe l'S en? Per què no és la B? Te vaig a... Estic pillant, eh? Sí, sí, estàs pillant-me. Porteu-los... És que un dia t'explicaré com s'expliquen què és una vocal i per accentuar, perquè no sé si ho fas com jo. I jo ho faig bé, perquè jo ho faig segons un altre professor que m'ho ha ensenyat. Ah, és que a mi això no... Bueno, sí, però igual no me'n recorde. Un dia... Però és que això és semivocal. Molt bé, ahí estem, clar. Com que aquesta paraula, porteu, no acaba en vocal. No, acaba en semivocal. Perquè vocal és tot el que va com a nucli de síl·laba. Aleshores, com que no acaba en vocal i està en forma... He dit que amb accent és, amb accent, important estudiar els accents diacrítics. Us he dit que és important estudiar els accents diacrítics. Us amb accent he dit que amb accent és, amb accent, important estudiar els accents diacrítics. Tenim clar, no? La C. La C. Us és quan és del verb usar. Us és quan és del... es refereix a vosaltres. I el que va accentuat quan és interrogatiu indirecte, i si no ho és. O quan és relatiu tònic, que tampoc ho és. És una conjunció, sí. Tinc una píndola també molt cuqui sobre el diacrític. No sé si caben tants enllaços en el vídeo. Marca de correcte. Tinc que anar a comprar pa. No. N'hi ha que anar a comprar pa. No. És precís que vaig a comprar pa. No. Cap correcta és òbviament. No. És precís, és correcta. Ja sí. La C és correcta. És precís. És necessari, és precís, és menester. Però precís ja està acceptat com a necessari. Precís és d'exactitud. Ai, m'has pillat, eh? A veure, precís. Determinant o definit d'una manera... La segona excepció. Necessari, indispensable. Ok. La C és correcta. Aina 2, Gabis, eh? No, que jo m'he equivocat. Què m'has dit abans que jo m'havia equivocat? No em recorde. No ho sé. Ah, sí, el guió, el xeresa, xurros, guardarroba amb guió. Marca la correcta. Palissa. Que m'han comprat! No? Això és que m'han comprat, no? Sí. M'han comprat un coll de llana i un guant de pell. Perquè com m'he fet vegana ja no puc tindre coses de pell. Visca! Després m'ho enviaré. La samarreta del Barça teu em ve a mi? No. Ah, després he de gastar la teva bàscula. D'acord. A veure, va. Palissa. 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 Què serà? Fusió. Països. Francesa. Sí, sí. Està clar. La B. La B. La B de botifarra. O de borriam. O de botilla. Fica el nom en l'examen o posa el nom en l'examen. Mira, és més tradicionalment més correcta la B, posar, però esta diferència entre ficar i posar... Ficar és introduir. Sí, però ja cada vegada s'està perdent menys el matís i fins i tot és acceptat, no? Ficar. Busca-ho, veus com és posar alguna cosa d'introduir. Al diccionari.
Normatiu valencià, de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Sí, és com en castellà meter, però mira, mira, mira la tercera excepció. En un lloc insòlid, mesclada amb altres. Sempre el sinònim... És millor la B, però que cada vegada està... està una miqueta més confús tot això. Però millor la B, sempre. Millor. Posar és col·locar sobre una superfície. En castellà, poner. I ficar és introduir sobre el, dins d'algun lloc i per tant és meter. Estàs d'acord? Sí. Compre. Mireu, mireu. Per a la paella. Sí. Marquen, marquen la correcta. Marca ahí la correcta. Bueno. Algo. Vale. Clap és correcta i aprovaré el mitjà. La C, la D és correcta i tinc una píndola també molt, molt interessant sobre la fossilització de l'error que us col·locaré per ací. I això és ella comentant totes les respostes. Ben de les explicacions del test número 19. Benvinguts i benvingudes una vesprenda més de normativa valenciana en marge més val, en una vesprenda molt important perquè és la vesprenda antes del mitjà. De antes! I que no passa res i si passa se li saluda i... Valencià de poble, ha dit. Se li saluda. És que ella ha dit que és de la Junta Calificadora de Valencià de poble. Marrimemes no era un xic? No. És ella. Un xic així que parlava... No, és el cabra fotuda, és ella una altra. En el tercer o quart capítol. D'acord. Per a futurs postres molts així hipertextuals farem cabra fotuda. Però estem marrimemes. Mira, l'última història que he pujat, ara que estàs parlant de roba. Vinga, va. És la camiseta perfecta per una patidora com jo, evidentment. No patisques, això ens pot servir per explicar-li un cotiu, no? No pateixis, no patesques o no patisques. De dues tasses. De dues tasses? La web, és la web. El web és el... Ah, vinga, va, doncs és memes. Ho dic perquè són 20 minuts, però bé, després aniré tallant. Sí, tu ho retallaré. Doncs, penses doncs i dius pos. M'agrada. Quasi, quasi. Fins a... Fins, bueno, a... fins o fins a... Hasta. Hasta. La interferència en la fossilització de l'error. Gent fina com jo. Són dos gotes d'aigua. Són dos escopinyades. No et fas risa. Un poquet. Ai, no, m'estic adormida, Gabriel. Escopinyades, com seria? Escopinades, estaria bé. Escopinyades. Gargall. Escopinyades. Tu creus? Que sí. Escopinyada. Veus? Ahí no està escrit això, eh? Ja. Escopinyada. Valencià de poble, ja ho ha dit. Senyoro, ja t'ho explique, bonica, jo. Este no l'entenc. El va pujar l'altre dia, no? Sí, jo sí que l'entenc. Jo sí que l'entenc, que és com el típic senyoro, el típic home que, te vol, que vol explicar-te alguna cosa. No estem parlant de una persona amb tu, però una persona d'aquestes. I te ho diu, ah, t'ho explique, bonica, i tu, sí. En sèrio? De veres? De vere? De veres? Jura-m'ho! Jura-meu. Jura-meu. Com era? Quan acaba? Com puc dir-ho i quan puc dir-ho? Dir-ho. Però jura-meu. Doncs jo crec que podríem tancar així, no? Cacau? Tens salada o amanida? Postres marges hipertextuals. Postres marges hipertextuals. Cacau? Tens salada o amanida? Postres marges hipertextuals. Cerveza en pitxella. De cases sense estrella. Em prepare per anir la major. Hipertextuals, post-esmorzars, hipertextuals, parlem de coses irrelevants.